amigos, en mi nombre, en nombre de mi pueblo, les agradezco a todos que están aquí, que nos acompañan de manifestación, de esta concentración contra lo que está pasando en Gaza, contra las masacres del ejército israelí contra mi pueblo. Prou complicitat amb la massacre del poble palestí. L'exèrcit d'ocupació israelià està cometent una nova massacre a Gaza. De moment, el resultat d'aquest nou acte de barbàrie ha causat centenars de morts i ferits, incloent-hi un nombre indeterminat d'escolars que en el moment del primer atac militar israelià eren conduïts cap a casa des de l'escola. Davant d'aquesta situació no podem quedar-nos de braços plegats. La nostra inacció alimenta la complicitat dels governs de la Unió Europea. En lloc de pressionar el govern d'Israel per les greus i sistemàtiques violacions de drets humans, crims de guerra i incompliment sistemàtic del dret internacional, el passat 9 de desembre els governs europeus van decidir enfortir les relacions comercials de la Unió Europea amb l'Estat d'Israel. Sí, moltes vegades ens preguntem això, què podem fer com un ciutadà individual davant d'aquesta situació. Una és el que hem fet avui, el que farem el dissabte, que és sortir, protestar, pressionar els nostres governs perquè ells pressionin a situacions, als governs internacionals, a organitzacions internacionals, perquè facin alguna cosa. I segon és boicotejar els productes israelians. Igual que es va fer amb Sud-àfrica durant l'apartheid, doncs demanem que es boicotegin els productes que es produeixen a Israel com una forma de pressionar a Israel perquè canviï aquesta política. Llavors, una senzilla forma és veient el codi de barres dels productes, si comença per un 7, un 2 i un 9, vol dir que és un producte distribuït o produït a Israel. Llavors, no comprar aquests productes. Jo penso que no s'hauria de permetre de cap manera que Palestina fos atacat, perquè, de fet, fa molt de temps que ell està ballat. El poble palestí està ballat, han de demanar permís per sortir, ho han de fer tot. Per tant, no hi ha cap dret mai a atacar-los. I en tot cas, si hi ha gent terrorista, doncs que els agafin, com no són tan llestos, doncs que els agafin, però no atacar tot un poble. El bo és que la gent es manifesti en contra de la guerra. Vull dir, com més gent apoyi, molt millor. Ha vingut més gent de la que esperava, la veritat. M'ha agradat. Bueno, donar les gràcies a la gent. Está bastante bien, yo creo que la gente está participando bastante muy bien, de nivel bastante alto, que la sensibilidad de la gente sobre lo que está pasando en Gaza es muy bien. Os esperemos el día 10 de enero, el dissabte, hay una manifestación en Barcelona contra la guerra, contra la agresión del ejército israelí contra el pueblo palestino. Demanem pel poble de Palestina un bon aplaudiment.